Moltes persones han complert la tradició per Tots Sants portant flors al cementiri per recordar els difunts. Uns recintes que enguany, a diferència de l'any passat, no han tingut restriccions d'aforament per la pandèmia. El dia més concorregut va ser dilluns, dia de Tots Sants, però hi ha moltes persones que també van aprofitar els dies previs per fer-ho i evitar així les aglomeracions que es formen en cementiris més grans com pot ser el de Tarragona.